Motorola va ser la primera gran companyia a fer front a l'iPhone. De fet, ho va fer als Estats Units amb els Droid, els terminals que s'associaven directament al sistema operatiu de Google. Després va venir Samsung i, per tant, Motorola va quedar en un segon pla, fins que l'any 2012 va acabar de perdre tota la seva valoració. En aquest moment va ser Google, la marca que va fabricar el sistema operatiu que porten aquests mòbils, la va comprar. Ara és una empresa comprada per Lenovo, xinesa per tant, però durant aquest període de Google, Motorola va fer un canvi molt interessant. Va voler treure un dispositiu que no centrés tant en especificacions sinó en l'experiència d'usuari. Per tant, mantenint el sistema operatiu net, és a dir, sense cap capa de personalització, i en canvi oferint un disseny certament bo. Aquest és el primer gran resultat d'aquesta nova Motorola, el Moto X, fabricat als Estats Units, que va arribar fa un any en aquest país americà i ara està disponible a Espanya. El Moto X és el germà gran de l'arxiconegut Moto G, principalment comprat per molts adolescents i molta gent que no vol un mòbil d'altes prestacions pel seu preu. En aquest cas ens trobem un dispositiu que és més car perquè evidentment és més prim, és més lleuger i està més ben dissenyat. Tot i així, no és un gamma alta, hem de recordar sobretot aquest fet, perquè no té les característiques que podíem trobar, per exemple, en un S5, en un G3 o en dispositius que podíem comprar l'any 2014. Dit això, s'han centrat, com dèiem, molt en l'experiència d'usuari. Per tant, tenim Android pur amb algunes millores que totes es poden desinstal·lar i no afegeixen a la merda que podríem trobar en altres terminals. Una de les funcions interessants que tenim és Touchless Control, una manera de llançar Google Now sense haver de tocar el dispositiu, només amb la nostra veu, no la d'una altra persona, encara que aquest estigui bloquejat. No funciona si tenim PIN. També tenim Assist, un gestor de perfils del mòbil, o la típica aplicació també feta per Motorola per a migrar dades. Com dèiem, és un gamma mitjana amb unes especificacions força humils. Sobre el paper, la pantalla és preocupant. Una AMOLED que no sé que siguin de molt alta gamma, acostumen a ser dolentes a 720p. La bona notícia és que la pantalla del Moto X de 4,7 polzades està lluny de ser la millor del mercat, però també està lluny de ser la pitjor. Evidentment no tindrem aquella agradable sensació de no poder ser dins dels píxels, però usar-la no serà desagradable. La càmera és especial. És un sensor de 10 megapíxels molt irregular, o pot ser fotos espectaculars o dolentes, amb molt de soroll. El rendiment en condicions de baixa llum és acceptable i el focus força ràpid. L'aplicació de càmera és pròpia de Motorola, força simple i correcta, i es pot llançar des de qualsevol part del dispositiu fent un gest amb el canell. Motorola va presentar el Moto X com l'iPhone Killer, però des de l'any 2007 portem veient dispositius que es volen carregar l'hegemonia de l'iPhone i no poden. I això per què és? Doncs bàsicament per un tema de sistema operatiu. Per tant, aquest no l'hauríem de comparar pas amb l'iPhone, sinó que l'hauríem de comparar amb la resta de terminals Android. És evident que no és el terminal estàndard d'un fabricant, perquè en aquest cas ens trobem una experiència stock d'Android, cosa que és molt positiva. El problema és que és un gamma alta amb unes característiques molt antigues i per tenir una experiència stock a bon preu i de gamma alta ens comprem un Nexus. Per tant, en aquest sentit no hi ha cap motiu de compra per al Moto X actualment a Europa. Recordem que als Estats Units hi ha l'opció de contractar el servei Motomaker que ens permet personalitzar el dispositiu. Per exemple, aquí només el podem comprar en blanc o negre. En canvi, als Estats Units podríem dir vull la tapa posterior verda, la part frontal blanca, etc. Aquest servei de moment no està disponible a Europa, per tant, no tenim cap motiu de compra per a aquest dispositiu que podria donar-nos, per exemple, un Nexus. Doncs tindríem moltes més característiques a un preu més o menys similar. Tot i així, és un gran dispositiu i és un canvi radical en el que havia sigut l'estratègia de Motorola, sobretot amb els antics Droids.